Estimats Reis Mags, som la Laia, el Miquel i la Raquel. Junts treballem en el Centre Socioeducatiu del Poble Sec amb molta il·lusió i esforç. El nostre desig és que els somnis dels infants i les seves famílies es facin realitat. Per tal de fer-los possibles, la nostra maquinària ja ha començat a funcionar amb molta força i molta estima.